Nosaltres el que ens estranya és que amb aquest anunci d'en Pedro Sánchez de que arribarem a l'estiu sense estar vacunats amb un 70% i que la senyora Armengol estigui tan contenta i feliç. És a dir, que li sembla tot molt bé quan tots sabem que aquí necessitem estar vacunats abans del mes de juny per poder salvar en el màxim la temporada turística. És algo que no podem entendre, igual que no podem entendre com no ha fet valer més la seva força suposada, si és que en té, a davant Madrid, perquè Balears no segueix sent la darrera comunitat autònoma en vacunació. Jo també avui li voldria fer una pregunta a la senyora Armengol en relació a aquell tema. Estan veient ja que diferents territoris de la Unió Europea i també dins Espanya s'estan començant a fer moviments i negociacions de cara a aconseguir vacunes. Això és una cosa similar al que va passar a un determinat moment a Espanya, si us recordeu, quan estàvem parlant dels EPIs, de les mascaretes, del material que feia falta aquí de protecció per als nostres sanitaris. I a un moment donat se va amollar, se va obrir, i els que havien fet el cap viu i els que havien estat negociant i preparant-se varen poder aconseguir aquell material molt tantes que les altres comunitats autònomes i a un millor preu. Jo li demanaria a la senyora Armengol si una vegada més tornarà a estar badant i mirant a l'aire i somiant, o si ja està fent gestions per si és possible, si arriba el cas, entrar en aquesta adquisició de vacunes de forma urgent per intentar salvar, com dic, la temporada turística. I potser hi ha territoris d'Espanya i d'Europa que poden aguantar un poc més, a nivell, pensant sobretot en l'economia, aquesta vacunació. Potser la situació no serà tan dramàtica a segons quins territoris d'Espanya si se vacuna a final d'agost, però aquí serà dramàtic i el que no podem és aguantar una sèrie de mesos més o una campanya més sense tenir una campanya turística més o manco decent. Això és la situació que tenim. Jo sempre li he dit a la senyora Armengol, sense salut és vera que no hi ha economia, però sense economia se perd la salut. Per tant, ha d'equilibrar, i no ho està fent, no està equilibrant de cap manera les dues variables.